Fran Blanco, què tal? Com estàs? Molt bé, bona tarda, molt content de trobar-te. Gràcies per estar amb nosaltres al món de la tele. Parlem amb tu per aquest circ de 8TV que està sent tot un èxit a Sou Líders gairebé totes les nits. Com ho estàs vivint tu com a presentador aquesta aventura aquí a Catalunya? Amb molta alegria i amb molta sorpresa, no perquè ens vagi bé. Jo ja, si faig un programa, sempre espero que vagi bé, no? Però sí que és veritat que pensava que podríem arribar al punt en què estem ara en més temps i és com que tot va a molta velocitat, no? I estem, doncs, això, entorn al 2% cada nit i amb unes xifres doncs, molt optimistes en poques setmanes, no? I aquesta és la gran sorpresa, però benvinguda sigui. Ara, si et sembla, més endavant parlem del circ de 8TV, però el cert és que vas arribar a 8TV, a aquesta nova 8TV, a principis de setembre, l'últim dia d'agost, no? Amb un altre programa, amb el programa Antimigdiada. Com va ser aquell curt recorregut, però que va ser intens, suposo, no? Doncs mira, va ser... Al final tot passa per alguna cosa, no? I va ser una mica com un lloc on començar a experimentar coses pel circ, tot i que quan PAM va néixer el circ ni estava ni se l'esperava. I et dic, la llàstima és que el programa PAM només va durar un mes doncs, pels canvis de graella i perquè de seguida es va canviar el criteri, no? Però ens va anar molt bé, doncs mira, per fer rodar l'equip, que pràcticament és el mateix, per provar algunes coses que després hem fet servir aquí i per descartar unes altres. És el que et volia dir, no? Vas transportar tot l'equip del migdia a la nit amb alguns canvis, però sí que heu conservat una mica aquell espírit, no? Que es vivia amb els migdies, no? Sí, perquè primer que realment, tot i que evidentment la tarda i la nit no tenen res a veure, sí que hi ha un element comú i és que a mi m'agrada fer programes d'humor i entreteniments. És veritat que el PAM doncs, potser tenia menys humor i menys show, però l'ADN era molt semblant. I clar, i no hem d'oblidar que els programes els posem en marxa persones. Llavors jo havia muntat un equip per fer un programa tota la temporada i el que no volia era que el canviar d'horari, que ja et dic, va ser un cop de volant inesperat, doncs que algú es quedés al camí. Per tant, el primer que jo vaig fer és dir-li a l'equip del programa Antimigdiada és, escolteu-me, això va ser així, dic, tinc una notícia bona i una dolenta. Això depèn de cadascú com s'ho agafi, però és una notícia bona i una dolenta. I vaig dir, la dolenta per molts és que canviarem l'horari i viurem d'una altra manera perquè ens passen a la nit. La bona, que es compta amb tothom, no? Que crec que és la millor de les notícies, que al món de la tele això no acostuma a passar necessàriament. S'acaba un projecte i ja veurem si comptem amb tu o no. I aquí era, no, vosaltres veniu. El fet és que s'ha fet una fórmula perfecta que funciona a les nits, cada vegada més. Hi ha gent que és fidel a partir de 11:15 de la nit. Quin creus que és el secret del circ de Fran Blanco? Jo no sé si té un secret o no. Jo el que sí puc dir-te és el plantejament que jo em vaig fer quan em van encarregar fer la nit. Perquè hem d'assumir on som. Hem d'assumir que som en un canal refundat, en un canal nou, que la gent s'ha de tornar a acostumar a que el trobi al comandament a distància i som un canal que té menys pressupost i menys mitjans que altres. Per tant, tenint en compte tot això, sempre el meu plantejament ha estat el que no puc és fer un programa idèntic al que tinc a la competència. Perquè els de la competència tenen ja més anys que nosaltres, més experiència i tenen més pressupost, més mitjans. Per tant, hem de fer una cosa diferent, hem de ser una alternativa i que competim sent una alternativa i que si a algú li agrada, jo què sé, els esports, doncs nosaltres aquell dia no hem de fer esports. Una mica aquest és el meu plantejament. Per tant, fer una cosa diferent, ser l'alternativa i, sobretot, tenint en compte que s'acaba el dia, doncs que la gent no hagi de pensar gaire, que no li amarguem el que queda de dia a la gent que ja segurament ha tingut un dia prou dur, ja és dur
viure i passar la vida, doncs fem que es diverteixin. I aquest és el punt de partida del circ i el que nosaltres intentem fer cada nit. Ho deies ara fa uns minuts, a tu t'agrada fer entreteniment. Jo crec que serien dues les preguntes que m'agradaria fer-te, no? L'entreteniment és fàcil fer-lo aquí a Catalunya? Sí, no trobo diferència entre fer-lo a Catalunya o fer-lo a un altre lloc. És cert que si estàs fent un programa que només es veu a Catalunya, jo crec que és bo, i nosaltres ho intentem, fixar-te en el que està passant aquí. No? Perquè, vull dir, avui, per exemple, i ho tocarem al programa, avui hem sabut que el rei Felip té Covid. D'això se n'està parlant a tot arreu. Vull dir, que podríem fer acudits i podem tractar el tema? Sí, però ho faran a tot arreu. Què és el que no faran a tot arreu? Doncs tocar temes d'aquí. Avui és veritat que és molt espectacular, no? I té molta potència la imatge de la Laura Borràs amb el diputat de Vox, però d'això no en parlaran a tots els programes de totes les cadenes nacionals. Nosaltres sí ho hem de fer, perquè estem aquí a prop. Per tant, parlem d'això. Parlem d'una empresa catalana que dona festa ara en 2 dies als seus empleats perquè disfrutin de les primeres hores de reapertura de l'oci nocturn. Llavors, nosaltres això ho hem de tocar. No és més difícil, però sí que jo crec que és una responsabilitat que tenim i ens hem d'esforçar. Perquè, clar, com que això només ho fas tu i potser TV3 i potser alguna ràdio, has de buscar els acudits, els has de buscar tu, no els pots copiar d'un altre lloc. I a més, si és en català, suposo que es nota més quan copies una cosa, no? Perquè és més petit el mercat. Que bueno, he dit copiar i no seria potser això. O no pots inspirar-te en que en tal programa han fet això, ai, mira, han fet, doncs jo faré. No tens referent perquè ningú no ha tocat aquest tema, no? I aquesta potser és aquesta dificultat extra. Però no creus que falta entreteniment a la televisió catalana i que 8TV potser està suplint aquest buit a nivell d'audiovisual? Sí, això evidentment que sí. Igual que et dic que no trobo diferència entre fer entreteniment per Catalunya o no. Sí que jo crec que la televisió a Catalunya té un seriós problema d'entreteniment. Que jo crec que fins i tot si preguntéssim als responsables de programació de TV3 podrien estar d'acord. També és veritat que la televisió pública té una funció, no? I l'entreteniment forma part de la funció, però no ha de ser la prioritat. I una televisió privada podem decidir per on tirar. Que jo, com a espectador, com a ciutadà català, voldria tenir una televisió pública, deixa'm que digui, una mica més alegre, et dic que sí. Però és igual, ja la fem nosaltres. Jo, per mi, 8TV és la cadena alegre de Catalunya. I això ho demostreu cada nit, a més, amb totes les seccions que feu. Per la gent que ens estigui veient i no hagi vist mai el programa, com descriuries el circ de Fran Blanco? Doncs mira, el millor del circ és que el nom ho diu tot. Quan tu anaves al circ o quan tu vas al circ, estàs preparat perquè a la pista del circ apareguin personatges de tot tipus. Doncs aquí passa igual. Amb un objectiu. Quan vas al circ vas a passar-t'ho bé, vas a entretenir-te, vas a riure, si pots riure, doncs el nostre objectiu és el mateix. Fer riure i, si no riure, almenys somriure i amb tot tipus de personatges i amb tot tipus de temes. Una mica aquesta seria la definició ràpida. Amb tot tipus de personatges, però si jo, per exemple, veig el programa gairebé cada nit, clar, són personatges reconeguts i no són personatges reconeguts de fa anys, sinó que hi ha tot tipus de personatges, però que són personatges d'alt nivell, no? Una mica. Home, hi ha de tot. Hi ha de tot. També hi ha moltes cares noves, que era i és un dels nostres objectius, no? Que 8TV serveixi i el programa serveixi per donar a conèixer nous valors i per provar, que també hem de provar. Som una tele jove i atrevida i, per tant, ens podem permetre el luxe de provar. I jo crec que hem fet una molt bona combinació perquè, per mi, efectivament, totes les cares noves o molt conegudes són de nivell, però el que més m'agrada és la mescla.
O sigui, a la taula del circ, a vegades, s'han ajuntat persones que seria impensable trobar-te-les doncs, en un sopar sopant junts, no? I, doncs, jo què sé, em va fer molta gràcia i em va fer molta il·lusió que l'exconseller Josep Rull vingués fa unes setmanes al programa, no? Perquè és una declaració d'intencions. Aquí hi ha lloc per tots i, sobretot, aquest senyor demostra que té sentit de l'humor per poder estar en un programa on pot estar la Rebeca, l'Aramis Fuster, el Jordi LP, en Rocco o en Sergi Mas, no? Tot tipus de perfils que s'ajunten en aquest programa. Fran Blanco, tu ets el director d'aquesta pista, però com en tots els circs hi ha pallassos, hi ha domadors, hi ha trapecistes. A quin paper li posaries a cada un dels col·laboradors troncals del programa? Per exemple, qui seria el pallasso d'aquest circ? El pallasso, que som tants pallassos i depèn... Jo sóc el primer, jo sóc molt pallasso i ho dic amb el millor sentit de la paraula. Però pallassos ho podem ser tots en un moment determinat. I feres també, vull dir, i també podem ser animals. I hi ha animadors, però no et podria dir qui és qui, perquè si una cosa li he demanat a l'equip i m'ho demostren cada nit, és que són capaços de ser diferents persones i de fer diferents coses cada nit, no? I això és molt d'agrair. Són molt flexibles, però també jo crec que s'hi viu, no sé si estaràs d'acord, molta veritat dins d'aquell plató, no? Absolutament. Sí. Absolutament. Pensa que és un programa que es fa sense guió. Aquí l'única persona que té una cosa semblant al guió, que no arriba ni a guió, sóc jo. L'únic. Que el que tinc és una escaleta amb una sèrie de frases que van marcant-me el contingut al que anem en cada moment. I el que se'ls ha demanat a tots és que rebin la informació i rebin els temes que posem sobre la taula i que li treguin suc, i que es deixin portar i que li busquin la volta divertida. I, efectivament, hi ha molt de veritat i a vegades m'emprenyo amb ells i m'emprenyo de veritat i a vegades s'emprenyen entre ells i s'emprenyen de veritat i quan riem, que és pràcticament totes les nits, riem de veritat. Per mi això és fonamental i, a més, tinc experiència en altres programes. Si tot el que tu ensenyes és de veritat, això traspassa. I l'espectador, al final, t'ho compra perquè ja hi ha moltes coses artificials, que estan molt bé, algunes, però no és el que havíem de fer nosaltres. Nosaltres hem d'acabar, o a mi m'agradaria, acabar sent família de l'espectador. Nicola Pedrezzoli va fer una entrevista amb el Rocco a RAC1 en la que explicava que en els propers mesos, en les properes setmanes, hi hauria un nou plató del circ. Dins d'aquesta nova pista del circ, Fran Blanco, què passarà? Quines coses noves podrem veure, si ens pots avançar alguna? Doncs estamos trabajando en ello, com deia José María Aznar. Jo estic desitjant que arribi aquest nou plató perquè hi ha coses que en aquest tan petit no podem fer o que les fem a mitges. En el nou plató, que ja et dic, encara s'està estudiant i això que et dic ara, d'aquí un mes potser no és vàlid. Però la idea, punt 1, que hi hagi més espai. Per tant, hem de tenir més sets on poder fer coses que avui, ja et dic, no podem fer. A mi sempre m'ha agradat, no sé, una cosa tan tonta, que està ja inventadíssima, però que és agafar un pastís i tirar-te'l a la cara, en aquest plató és molt difícil, perquè és de dimensions molt petites, perquè no tens distància per fer actings i shows d'aquest tipus, no ho podem fer. I si et vull mullar amb aigua, tampoc no ho puc fer perquè no tinc una zona amb un terra de plàstic. Són coses molt tontes, però quan tinguem aquest nou plató, si aconseguim diferents sets i sets pensats que siguin polivalents, ens permetrà fer el burro molt més del que ho fem ara, no? I, bàsicament, aquesta seria una de les grans diferències. També està en el nostre cervell, al nostre cap, està poder incorporar grades per públic, perquè jo crec que si ja res no falla, la pandèmia jo crec que ja la podem donar per pràcticament superada i crec que podríem recuperar un late a Catalunya en públic. I és un dels nostres objectius. Ja et dic, potser d'aquí un mes això canvia i no tenim espai
però la voluntat és això. Imagina't, en públic, desenes de persones fent soroll cada nit, això li dona un ambient al programa totalment diferent. No sé si estàs d'acord, però a xarxes també molta gent ho recordava al principi de quan es va començar a emetre el circ. Recorda una mica l'ambient que hi havia fa molts anys al Vitamina N, també de 8TV, que en aquells moments es deia City TV. Us veieu identificats amb aquest programa que presentava Jordi González? Absolutament. És un honor que ens comparin amb el Vitamina N, del que jo mateix vaig ser espectador en moltes ocasions. Han passat els anys i els personatges són diferents, no? I la societat és diferent, però quin orgull. De fet, el Vitamina N, si et fixes, també era un programa molt de veritat, no? I el Jordi era i és molt de veritat, que és el que dic, i nosaltres doncs, no anem de res, anem de naturals. De fet, jo diria que el Jordi tenia un mèrit que era capaç de portar al programa gent que no sabies ni d'on havia sortit, no? Que potser aquesta seria una assignatura pendent nostra, no? De dir, ens faltaria això. Però vaja, que l'ambient és comparable, sí, i m'agrada. Deixem una mica enrere, si et sembla, ja estem a punt d'acabar aquesta entrevista, però deixem enrere una mica el circ. Ens centrem una mica amb tu, com a Fran Blanco, com a presentador. Has fet molta tele, molta ràdio, ara combines també podcast, aquestes noves fórmules de fer ràdio, però arribes a 8TV, canvi d'idioma, canvi també, com deies, de pressupostos, de fer tele de diferent manera, no? Com ho has encarat tu des de principis de setembre? Doncs mira, el tema de l'idioma, clar, o sigui, és un canvi, però no és un canvi. Jo parlo català de tota la vida, però sí, és veritat que feia molts anys que no comunicava en català. Llavors, ara la veritat és que ja ho noto que vaig tirant, però les primeres setmanes em costava molt perquè no estava acostumat i li demanava a tothom que estigués al meu voltant que em parlés en català. Que no sé si a tu et passa, però quan començo a parlar amb una persona en castellà és per castellà per sempre. És molt estrany, no sóc capaç de canviar-me d'idioma. I hi ha gent al meu equip que els conec de fa temps i que parlava en castellà i ho hem hagut de canviar per jo tenir tota l'estona el català al cap. Llavors, això ha estat molt curiós, sent una de les meves llengües, però és veritat que canvia de parlar-ho a nivell personal que en pantalla. No? I després, efectivament, doncs me'n vaig a un projecte amb altres pressupostos, amb altres mitjans, però això també forma part de l'encant. A mi el que més em va agradar quan el Nicola i jo vam parlar la primera vegada d'aquest projecte era l'aventura, el repte de sabem que tenim uns recursos limitats, però jo ho veig i ho veia en el seu moment, som capaços a vegades, és veritat que si tens diners i tens pressupost, pots fer moltes més coses, però que a vegades no tot és qüestió de diners. I vaja, quants diners s'han gastat en molts programes de la història de la televisió que eren terribles, no? I quants programes amb un pressupost doncs, molt més humil han funcionat molts anys. Per tant, doncs era un repte i era una manera de fer una cosa diferent i de divertir-me. I aquí estic. Combines ara, no sé si encara segueixes, el 4 al dia com a col·laborador els divendres, també ara 8TV. Com estàs a nivell professional? Estàs còmode? Estàs bé? Sí. Estic en un moment inesperat, t'ho he de dir. Vull dir, si a mi m'expliquen això fa 3 anys, no m'ho hagués cregut. Però igual que a tothom, a mi la pandèmia m'ha fet replantejar-me moltes coses. El que vull fer, on ho vull fer, i et diré que ara mateix probablement estic en un dels moments com més relaxats de la meva trajectòria per la llibertat amb la que treballo ara a 8TV. Després, la comoditat de ser col·laborador de 4 al dia, et diré que és meravellosa, el no haver d'estar al darrere de pensar coses, no? I el ser col·laborador, que no és la primera vegada que ho he fet, és una cosa que ja fa temps que volia fer, però s'havia de donar la circumstància. I més coses que faré. Vull dir, intento ara mateix, el meu objectiu professional és passar-m'ho bé amb el que estigui fent o que m'aporti
alguna cosa. I si totes les coses que faig, perquè clar, pot cridar molt l'atenció que jo faci el circ, que participi a 4 al dia, que és un programa informatiu, que hagi participat als debats del reality Secret Story i un altre programa que ara d'aquí unes setmanes s'anunciarà que faré. Però el que vull fer és coses en les que m'ho pugui passar bé i que siguin diferents. I en això estic, la veritat, i molt còmode. És veritat que no paro, però també és una bona notícia no parar, no? Doncs, Fran Blanco, moltíssimes gràcies per atendre'ns, per estar avui amb nosaltres. Esperem que vagi tot molt bé i ja ens aniràs avançant aquest nou programa que faràs en els propers dies. Estic desitjant que es digui, però com que no em correspon a mi, sinó a la cadena, que no és una cadena catalana, doncs a la que es comuniqui jo explicaré tot el que pugui. Perfecte, doncs gràcies. Vinga, a tu, una abraçada.